cor del desert australià sorgirà un nou heroi completament extraordinari. Bé, més o menys. Em dic Blinky Bill. I sóc gairebé una llegenda, no has sentit parlar de mi? No. Bé, doncs ho sóc. I si se'ns acosta algun perill, jo li fotré el meu famós cop de peu als morros. Ja! En Blinky és un explorador. Vaig a buscar el meu pare. Se'n va anar cap al mar dels dragons blancs i encara no ha tornat. Jo sé on és la teva maresma de dracs, nans. Sóc en Jaco, el rastrejador. Pip, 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 ui, ui, ui. I ara té una missió. No havies pujat mai a un amú? Tranqui, no tinguis por. Ja vaig una estona ben dreta. Bellugo, bellugo, bellugo. Ai, ho sento, noia. En Blinky no té por. És en Blinky Bill, l'explorador salvatge més dur i més dolent de tot el desert. Ara et convertiré en un strip. En Blinky no es rendeix mai. Més enllà d'aquí només hi ha desert. És una llegenda. N'estàs segur, Blinky? El meu pare és viu i jo el penso trobar. No em penso rendir. En Blinky, el gat Sir Claude, la Beryl i la Cheryl, en Wombo, la Natsi, el pare d'en Blinky, la seva mare, el Barà Cranky i en Jaco. Que comenci la festa! L'aventura té un nom nou. Ja m'aguanto bé! Blinky Bill, el koala. Ei, espereu-me! Va, vinga, vindré amb vosaltres. Puc ser un mes de l'equip, sóc molt divertit, Ben aviat. Pareu de riure tota l'estona, estareu molt entretinguts, faig molta companyia, us ho prometo. Uneix-te a la colla.